Roman, com t'estàs trobant aquesta temporada a nivell personal? A nivell personal? Doncs bueno, bé, la veritat és que em trobo molt millor que la temporada passada. Els problemes els he deixat una mica enrere, després de l'operació de turmell. L'any passat va ser molt dur perquè no estava bé, el turmell no responia i bueno, el treball fet durant la pretemporada i sobretot durant l'estiu doncs ha donat resultats i em trobo bé, em trobo en confiança, em trobo bé físicament i bueno, la veritat és que s'està notant, no? Perquè em trobo a gust a pista. I a nivell d'equip, és un dels moments més dolços a Manresa? Sí, segurament. Jo crec que l'afició està disfrutant. Crec que tenim molt de talent en atac, això fa que sigui un joc més vistós que en temporades anteriors. Tenim jugadors físicament doncs, bueno, que juguen per sobre l'aro, això de fer alley-oops i esmaixades, doncs, a la gent, vulguis o no, els hi agrada. I jo crec que ells estan animats, nosaltres també, estem fent les coses bé, sabem que queda molta lliga per endavant, però esperem que aquesta empenta que l'aficionat ara ens dona perquè estan il·lusionats, que es mantingui tota la temporada i puguem fer una temporada tranquil·la i assolir els objectius que ens marquem. Creus que és una de les aficions que influeix més en el joc de l'equip? Sí, no, està clar que aquí a Manresa el públic està molt a sobre i si el públic anima des del primer moment, l'equip una mica, vulguis o no, rep, es contagia d'aquesta il·lusió, d'aquesta afició que anima a mort i això ens dona una mica l'empenta necessària per partits que estan malament, intentar donar-los la volta i partits que van bé, seguir bé. Quina actitud tens al vestidor com a capità de l'equip? Canvies de caràcter? No, jo sóc tal com sóc, tant al vestidor com fora, com a la meva vida personal. La meva personalitat no canvia. Jo crec que sí que hi ha vegades que he de fer certes coses com a capità, ja siguin problemes que hi ha dintre de l'equip o problemes que hi ha amb jugadors que viuen, que venen de fora i necessiten certes coses que en el seu moment encara no tenen, sí que he de xerrar amb la directiva o he de xerrar amb el delegat perquè aquestes coses estiguin a punt i que els jugadors de fora sobretot se sentin bé des del primer moment. Sobretot és més a pretemporada. A pretemporada sí que he d'estar una mica més pendent i que després dintre del vestuari no hi hagin problemes. Una mica ser entre l'entrenador i l'equip, soc una mica el que està al mig. Quina importància hi dones al fet de ser el capità de l'equip? Jo sempre ho he dit, jo vaig entrar amb 12 anys aquí a Manresa, a la cantera del Manresa, vaig passar per totes les categories fins a arribar al primer equip. Això per mi és molt important, no només arribar al primer equip, sinó poder-me consolidar a la Lliga i després tornar per ser capità de l'equip de casa teva, l'equip que t'ha format, no només a nivell de bàsquet, sinó a nivell també personal, a mi em sento orgullós. Em sembla que la filosofia de Manresa jo la tinc molt assumida. Crec que pocs jugadors de la plantilla poden sentir els colors com els sento jo i és així. O sigui, surtin millor les coses o surtin pitjor. I jo ho tinc molt clar. Jo soc de Manresa, soc d'aquí al costat, visc a Sant Joan, visc a 3,5 quilòmetres i intento que aquesta imatge que dono sigui bona per Manresa. No només com a capità, sinó com a jugador del Manresa, que la gent, l'aficionat i la gent que em coneix pensi que sóc una bona imatge com a capità del Manresa perquè crec que ho he viscut des de ben petit. Et sents un privilegiat per fer el que t'agrada i a sobre al costat de casa? Sí, ara estic al costat de casa, però he passat 8 anys fora, vulguis o no, Valladolid, està molt lluny de casa, Bilbao també, i després vaig passar per Girona. Jo em sento privilegiat per fer el que m'agrada. La majoria de gent o molta gent treballa en coses que no li agraden. A mi m'encanta vindre a entrenar, m'encanta jugar a bàsquet, la competició per mi és essencial perquè m'agrada molt competir i m'agrada molt guanyar, tot i que segurament a la meva carrera he perdut més partits dels que he guanyat, però a mi la competició m'agrada, i poder-ho fer aquí, a més, al costat de casa, ara aquests anys, doncs encara millor. Aquest esport és així, a vegades has d'estar fora i m'ha servit per madurar en molts aspectes, però jo em sento totalment un privilegiat i no aquella gent que s'ha d'aixecar a les 7 del matí per anar a un treball que no li agrada i tot i així ha d'anar dia tras dia tras dia. Són coses que passen. I en quins aspectes creus que has madurat? No, sobretot personalment. Crec que jo quan vaig marxar de Manresa vaig marxar amb 20 anys. Vulguis o no, me'n vaig anar a viure sol i en aquell moment pensa, hosti, què fotré jo sol a 710 quilòmetres de casa meva? Doncs els primers mesos són durs, però te'n vas fent, i jo crec que això a nivell personal et curteix. Com et definiries com a jugador?
Sí, crec que sóc un jugador amb caràcter, Jo sóc un jugador que intenta fer tot el possible perquè l'equip guanyi. I amb això vull dir que a vegades les coses no poden sortir bé en tema de no estàs encertat o no tens un partit realment bo, però intentes buscar la manera en ajudant el teu equip per guanyar. En definitiva, és un equip i hi ha dies que et va millor, hi ha dies que et va pitjor, i tens altres companys, per sort, que els hi passa el mateix, i poder el fet de tu no estar bé no vol dir que l'equip estigui malament. Llavors has d'intentar buscar la manera de fer el possible per guanyar, ja sigui defensant, ja sigui rebotejant, ja sigui animant des de la banqueta, i jo en aquest sentit intento fer-ho, perquè m'agrada guanyar. M'agrada molt guanyar, encara que hagi perdut molts partits, però m'agrada guanyar i guanyar qualsevol cosa. Per això et dic que la competició és una mica la vidilla de tot això. I el Roman de fora del terreny de joc també és competitiu? Soc competitiu, sí, soc competitiu. Soc bastant competitiu. No m'agrada perdre a res. I perdo en moltes coses, però sí que... Bueno, si puc, intento guanyar. Intento guanyar netament, perquè no sóc d'aquells que com volen guanyar fan trampes per guanyar, no, però sí que m'agrada guanyar. Soc molt competitiu des de ben petit, suposo que ja m'ho van ensenyar en aquesta casa, que s'ha de fer tot el possible per intentar ser el més competitiu possible i intentar guanyar. Com va arribar el bàsquet a la teva vida? Doncs bueno, va arribar primer a través de l'escola. Jo vaig començar a jugar a bàsquet a l'escola, al principi combinava futbol i bàsquet, i al final, per influència dels amics, em vaig tirar cap al bàsquet. Vaig començar en el col·legi jugant, amb un equip que hi havia, i a partir dels 12 anys, vaig tindre l'oportunitat de vindre a Manresa, després que en Ricard Casas s'enterés que hi havia un jugador a Sant Joan que no ho feia del tot malament, i em va vindre a veure un parell de dies, i bueno, li vaig agradar i vaig començar aquí. I ara et veus jugant a futbol? M'agrada el futbol. Amb en Rafa Martínez sempre diem que quan ens retirem farem un any de jugar a futbol. En aquests camps de terra, per aquí al costat. Sí, m'agrada, no jugava malament al futbol, però bueno, no té punt de comparació. Ara veig un partit de futbol i un partit de bàsquet i a mi m'atrau molt més el de bàsquet, no simplement perquè és el que faig, sinó perquè el futbol a vegades és un joc més lent, és un joc més de moure la pilota a mig camp, de passar el porter, tornar... I a mi m'agrada un joc més dinàmic com fem al bàsquet, que estàs tot el dia amunt i avall, tot el partit, i no hi ha res, un segon de descans. Quin moment destacaries al llarg de la teva carrera esportiva? No, perquè n'he tingut molts. Sí que és cert que l'any de la Lliga aquí a Manresa, al ser el meu primer any, al trobar-me una plantilla amb tanta qualitat, segurament la de més qualitat que hi ha hagut a Manresa, amb uns companys extraordinaris, amb llegendes del bàsquet com en Chichi, és un moment que sempre recordes, perquè tot el viscut després, tota la celebració, tota la gentada que hi havia i tu poder celebrar des de dintre, va ser un moment molt maco. Quin és el jugador rival més dur que t'has trobat mai? Home, en Navarro he patit perquè, hi pateixo, perquè és un jugador amb moltíssima qualitat. Ja el patia de ben petits, quan jugava ell al cadet del Barça, i jo al cadet del Manresa, i el júnior i tal, i ara el segueixo patint, perquè és un jugador totalment imprevisible, perquè hi ha jugadors que saps més o menys què faran, o si tiren més, o són més penetradors, encara que siguin molt bons, però saps més o menys com defensar-los. Amb Navarro no, Navarro té aquest talent natural que és molt difícil parar-lo. I ja per acabar, on creus que pot arribar la Sínia Manresa aquesta temporada? No, la veritat és que sembla tòpic, però estem anant molt partit a partit, setmana a setmana, perquè jo crec que no és bo. Tenim uns objectius clars, que és salvar la categoria, perquè Manresa l'any que ve tingui un altre cop bàsquet ACB, perquè creiem que és important, per la ciutat a més. Llavors, aquest és un objectiu principal, però volem ser competitius. Tenim un equip que és molt competitiu, tenim gent
que no renuncia, tot i estar poder 10 punts per sota, no renuncia a la victòria, segueix treballant, i jugadors que treballen per l'equip, que no són egoistes en aquest aspecte, i això es valora molt. Però no ens marquem cap número de victòries. Arribarem on arribarem. O sigui, ho deixarem tot, treballarem 100% i a partir d'aquí, després la Lliga ja et posa on és el teu lloc. Si és el número 16, doncs el 16, si és el 14, el 14. Però nosaltres aspirem a intentar guanyar tots els partits que juguem. Sabem que és molt difícil, però sortim amb aquesta mentalitat que si nosaltres fem bé les coses podem guanyar. I això és un sentiment bo per l'equip i és un sentiment que hi ha dintre del vestuari. I que si nosaltres com a equip som una pinya, podem fer les coses bé i que podem fer una bona temporada.